Bon dia a tots i a totes. Ara que venen les festes de Nadal i s'acosta la final d'any, volíem aprofitar per donar-vos un missatge a tota la família de Fundesplai d'agraïment i de confiança en el futur. Ha estat un any molt dur i la crisi de la Covid ens ha impactat molt negativament. Però també és veritat que ens podem felicitar de moltes coses i de com hem afrontat aquesta situació. En primer lloc, felicitar-nos perquè, encara que potser no s'ha acabat i encara queden algunes fuetades d'aquesta crisi, sembla que el més important ja ha passat. I en segon lloc, crec que ens podem felicitar per la manera, per la forma com hem afrontat aquesta situació. A pesar de que la crisi ens ha afectat molt negativament a nivell econòmic a la Fundació, hem aconseguit resoldre les coses gràcies a un bon punt de partida i a un coixí que com a Fundació havien generat els últims anys, gràcies a les decisions que sobre la marxa hem anat prenent durant els mesos més durs de la pandèmia, gràcies al suport de l'administració pública i al seu recolzament financer, i gràcies al vostre recolzament i compromís en tot moment que us hem sentit molt a prop. Jo diria que potser i de manera destacada, durant la crisi, hem intentat mantenir els projectes educatius, mantenir la proximitat als col·lectius d'infants, joves, adolescents i famílies i la nostra activitat en condicions diferents, però mantenir-la. I en aquests moments també difícils hem estat lluitant i treballant per garantir els drets i la situació econòmica dels treballadors de la Fundació, que són el motor més important que té l'organització al costat dels voluntaris i de tota la família de Fundesplai. Ens podem felicitar, doncs, perquè gràcies a la feina feta podem afrontar el futur amb confiança, amb prudència, però sobretot amb molta confiança. Amb la confiança de que progressivament anirem recuperant els nivells d'activitat anteriors a la pandèmia. Amb la confiança de seguir tirant endavant els nostres projectes de futur. Amb la confiança de que sortirem d'aquesta prova amb més força i amb més capacitat de fer i de fer arribar la nostra missió a més infants i joves. Confiança i convicció de que aquesta crisi ens ajudarà que prevalguin aquells valors que sempre han defensat. La comunitat i la solidaritat enfront de l'individualisme. La cura de les persones i del planeta front a la codícia i a l'afany de lucre i econòmic. I podem afrontar aquest 2021 amb confiança i il·lusió gràcies als aprenentatges aconseguits durant el 2020. Hem fet un gran esforç com a organització, amb molta implicació i compromís per part de totes les persones que formen part de la família de Fundesplai. Ens hem adaptat a les noves situacions, innovant i buscant nous recursos. Hem posat els nostres recursos al servei de les persones més afectades per l'efecte de la pandèmia. Hem superat les limitacions del confinament, creant noves fórmules digitals per fer arribar la formació i els jocs a les llars. Hem sabut tirar endavant en les condicions més difícils una campanya d'estiu més necessària que mai. Hem sabut adaptar-nos a un complicat reinici de les activitats a partir del mes de setembre, fent formació per joves, fent acompanyament a les entitats, activant les activitats de lleure als centres d'esplai de cada municipi, posant-nos d'acord amb tots els agents educatius de les escoles per tal d'intentar fer el reinici de totes les activitats de lleure al màxim de segures. En definitiva, hem superat un munt de reptes dia a dia. I ara hem de fer balanç i crec que ens hem de sentir satisfets de la feina feta com a organització i de la implicació de totes les persones que heu estat darrere. També volem fer extensiu aquest agraïment a totes les administracions, entitats, empreses i persones que en aquests temps tan difícils heu estat al costat de la Fundació. I per acabar,
jo volia compartir amb tots vosaltres el desig de que sigui veritat que el 2020 el deixem enrere i tot el dolor i tota la frustració que ens ha portat. I que aquest any s'ompli d'esperança i puguem continuar treballant amb il·lusió per construir un món més just i sostenible.